20 minuts i un gest tan senzill com aquest poden salvar vides. Cada dia calen 1.000 donacions per a fer front a les necessitats de Catalunya. Un 41% d'aquestes donacions van per a persones que han tingut un accident o per a operacions. La resta es reparteix entre malalts de càncer i persones amb alteracions cròniques de la sang. La sangre caduca, todos los componentes, la sangre que da el donante, lo fraccionaremos, separaremos todos sus componentes, glóbulos rojos, plaquetas, plasma, para guardarlos y maximizar su caducidad. Todo caduca, los glóbulos rojos 25 días, las plaquetas 5 días. Siendo un tejido vivo, necesitamos, no podemos almacenarlo mucho tiempo. Tot i que tradicionalment la donació de sang disminueix un 30% a l'època d'estiu, durant el mes de juliol més de 22.000 persones van donar sang. Això suposa 1.500 donacions més que l'any passat. Les campanyes de conscienciació, les unitats mòbils de donació, però sobretot la solidaritat, n'ajuden. És una cosa que es necessita i si tots col·laborem una mica, doncs... perfecte. M'animo a fer-ho perquè a mi no em costa cap esforç i si puc ajudar, doncs... de què faig? Perquè hi ha gent que ho necessita, no? I com ho necessita, doncs, bueno, si puc donar, doncs no passa res. De moment, les reserves de sang estan al dia. N'hi ha per cobrir el consum dels hospitals catalans durant 8 dies. Però tota sang és poca i cal que les donacions es mantinguin per cobrir almenys els primers dies de setembre.